El Tribunal Superior de Justícia de Balears ha arxivat una querella presentada contra el jutge que instrueix el cas Corsà, que Manuel Penalba, i el fiscal del cas Miguel Ángel Subirán per presumpta prevaricació. I també sobre aquest cas, l'Audiència de Palma ha acordat avui mantenir en presó provisional l'empresari de l'oci nocturn, Bartomeu Corsac, empresonat de manera preventiva des de principis del mes de març per risc de fuga i per protegir la instrucció de la causa. La secció primera del Tribunal Provincial desestima així el recurs d'apel·lació interposat per la defensa de Corsac.